Dionísia Tabajas i Manuel Avilés, impulsors de Vox a Menorca, han abandonat la formació per passar-se a Proyecto Liberal Español, una organització que defensa la supressió de les comunitats autònomes. Amb ella es presentaran a les eleccions al Consell i en aquells municipis on aconsegueixin fer llista. Diuen que defensaran els mateixos ideals que a Vox, partit del qual fins i tot s'han endut els mobles de la seu que tenien a Mahó. Pues creo que hemos hecho el trabajo, no sé si bien o mal, pero lo hemos intentado. Para que luego, ya que está todo montado, venga y por detrás pues nos apuñale. Y eso no estamos, o sea, no lo consentimos. Proyecto Liberal Español vol expandir-se també a la resta de l'Estat. A les eleccions autonòmiques balears de 2015 va aconseguir 522 vots. Defensen que l'Estat recuperi les competències de sanitat i educació i per a Menorca, construcció de vivenda social i blindatge del que anomenen llengua balear. Más del 60% de los baleares estarían dispuestos a que su lengua fuera la balear y no la catalana, apoyados por ese respaldo sociológico, en un momento determinado propondríamos que fuera un idioma. Diego Pons, que no ha volgut atendre IB3, és el nou president de Vox Menorca, després de donar-se de baixa del Partit Popular, i encapçalarà la llista a l'Ajuntament de Ciutadella.